Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres també anem a votar a favor aquest punt. No votarem a favor el plec, però com que l'adjudicació s'ha fet correctament, doncs no hi ha res que dir al respecte. I voldria aprofitar, ja que estem parlant de la tele local, per a fer dues coses. En primer lloc, felicitar a l'empresa que s'ho queda, no només per el fet d'haver-se d'adjudicar de nou aquest contracte, sinó per la tasca que venen fent en els darrers anys des que són ells els encarregats de dirigir la nostra televisió. Jo crec que els ciutadans són conscients de que no hi ha cap activitat social, cultural, festiva al nostre poble on no hi hagi almenys una càmera de Berga Televisió. I això és producte de la professionalitat i del bon fer dels seus professionals i dels seus treballadors, als quals jo vull donar les gràcies i l'enhorabona per tota aquesta tasca que desenvolupen. Enguany, fins i tot, varen retransmetre en directe la processoneta del matí, el dia de la Mare de Déu, retransmeten les corregudes de bous, estan així tragant-se tots els plenaris i retransmetent-los per a que la gent puga veure'ls. I la veritat és que per al número de gent que són en l'empresa, per al número de gent que treballen en l'empresa, jo crec que la tasca que fan és molt professional, impecable, jo els anime i els felicite per a que continuen en aquesta línia. Dit això, i excloent-los a ells i a l'empresa de cap responsabilitat del que vaig a dir ara, sí que m'agradaria comptar amb una televisió que fora més plural. I això no té res a veure amb els seus professionals, sinó amb les decisions polítiques que dirigeixen aquesta televisió. Es va crear, ho he dit moltes vegades així en aquest plenari, avui ho torno a repetir, es va crear el Consell de Mitjans de Comunicació per a que velara per a que la informació que apareguera tant en el Berga escrit com en el Berga televisiu fora una informació no només verídica, sinó que a més fora plural i fora més participativa. A mi em sembla que és paupèrrima la presència la presència que es dona als grups de l'oposició en la nostra tele local. I això no és culpa dels professionals, sinó de la direcció política que dirigeix aquesta tele. Sabem quin sol ser el model televisiu del Partit Popular allà on governa. Exemples en tenim, com per exemple Telemadrid, o com per exemple Radio Televisió Valenciana, que a més d'haver tingut que tancar perquè l'han saquejada, doncs quan existia, quan teníem Canal 9, no era precisament un exemple d'allò que en diguem participació i pluralitat. Era més bé el mitjà propagandístic del partit en el govern. Nosaltres volem llançar un compromís de cara al mes de juny. Si el Partit Socialista és escollit per a dirigir el govern de la ciutat, aquest Consell de Mitjans de Comunicació es posarà en marxa. Tots els partits polítics que tinguin representació institucional i els que no tindran veu i vot en aquest Consell de Mitjans de Comunicació i tots velarem per a que aquesta televisió, a partir del mes de juny, siga una televisió de tots els ciutadans i on totes les sensibilitats polítiques estiguen representades en proporció a la seva representativitat. Gràcies.